Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de matemàtiques. Bé, ahir vam veure com fer quocients en decimals, i avui anem a fer una cosa molt pareguda, que serà l'expressió decimal d'una fracció. Per exemple, tenim així en la pàgina 109, Carme vol ordenar d'aquest grup de números, de major a menor. 1,9, 9 partit 4 i 8 partit 5. Quin número serà major o quin número serà menor? El que hem de fer és ficar-ho tot en números decimals. Bé, tenim l'1,9 en números decimals, però després tenim el 9 quarts i el 8 cinquens, els tenim en forma de fracció. Com sabem quin número dona? Molt fàcil, dividint el 9 entre el 4, és a dir, el número de dalt per el número de baix, i el 8 dividit entre 5. Anem a explicar-ho així en la pissarra per a que ho vegeu millor. Així tenim, primer, 9 dividit entre 4. Com que anem a posar-li dos números decimals per a que ens pugui donar exacta, perquè busquem que siga exacta. Aleshores, així, per exemple, ha ficat dos números decimals. Podríem haver-ne ficat 1 i així haguem donat compte que necessitàvem un més, però bé. 9,0, recordeu, 9,0 dividit entre 4. 2 per 4, 8, a 9, 1, baixem el 0, 2 per 4, 8, a 10, 2, baixem el 0, i 5 per 4, 20, a 20, 0. Aleshores, 9,4 és igual a 2,25. Després, el 8. 8,0 hem ficat un número decimal perquè, per exemple, nosaltres podem posar 8 dividit entre 5, deixem així un espai i posaríem a 1 sobre 3, aleshores posaríem una coma i un 0 i baixaríem el 0. I 6. 6 per 5, 30, 0. Aleshores sabem que necessita un decimal. En canvi, el de 9 dividit entre 4, a 2 sobre 1, 0, la coma, baixem el 0, a 2, 2 per 4, 8, sobraríem 2, i així necessitaríem un altre 0. A 5, 0. Aleshores, tenim 9 dividit entre 4, dona igual, això, 9 dividit entre 4 dona 2,25, ho tenim així, i 8 dividit entre 5 dona 1,6. Aleshores, quin número és major? Major serà diu de menor a major. El número menor serà el 1,6, que és igual a 8 cinquens. Després vindrà el 1,9 i després vindrà el 2,25, que és equivalent a 9 quarts. Aleshores, ens donaria això, que resulta ser el mateix que això. Aleshores, tenim la manera de resoldre-ho. Bé, com hem dit, fem la divisió, fiquem els zeros que calga, fins que la divisió doni exacta. Si veiem que no dona exacta, doncs li fiquem dos decimals i ja està. Bé, aleshores, i després es posaríem en ordre. Bé, activitat 1. Calcula l'expressió decimal de cada fracció, obtenint xifres decimals fins que el residu siga 0. És a dir, anem ficant els zeros, com us he explicat jo després, anem col·locant zeros fins que el residu siga 0. Fem l'activitat 1. Activitat 2. Calcula l'expressió decimal de les fraccions 4 partit 3, o sigui 4 terços, i 7 sisens, amb 5 xifres decimals. És a dir, hem de posar el número
i 5 zeros. Val? Busquem 5 xifres decimals. Què creus que passarà si continues traient xifres decimals? Doncs pensarem a veure què és el que passa. I l'expressió decimal d'una fracció, quantes xifres decimals pot tindre? Val? Quantes xifres decimals pot tindre? 1, 2, 3, infinites. Val? I 3. Resol. Carles ha comprat 7 quarts de quilo de maduixes i Helena 1,5 quilos. Qui ha comprat més maduixes? Val? Traiem les maduixes que ha comprat Carles, el quilo de maduixes, quants quilos ha comprat, i Helena sabem que ha comprat 1,5 quilos. Doncs vegem quin dels dos ha comprat més i quina és la diferència. Val, doncs bé, això seria el que respecta a matemàtiques, val? És molt paregut a lo d'ahir i anem fent i ja està. Si teniu algun dubte ja sabeu que podeu preguntar-me sense cap problema. Bé, després, la classe de valencià, anem a fer les activitats finals, pàgina 124. Vàrem fer l'altre dia l'1, el 2 i el 3, doncs avui farem el 4, el 5 i el 6. I ja està. De valencià únicament farem aquestes activitats. Activitat 4. Escriu dues oracions que continguen alguna interjecció. Busquem les interjeccions. Què eren les interjeccions? Escrivim una frase que tingui una interjecció, després una altra frase amb una altra interjecció. 5. Analitza les formes verbals d'un text següent seguint l'exemple. L'exemple és, farem la taula, va presentar, quin verb és? Verb presentar, persona tercera perquè és ell, nombre singular perquè és una persona la que ho va presentar, temps passat perquè és passat, va presentar, i mode indicatiu, perquè és va més presentat. Bé, buscarem els verbs i després buscarem en el temari de a quin tipus correspon. I bé, finalment, explica com es pot representar el so de la X de xàtiva posant dos exemples per cada cas. Busquem la teoria i ja està. I únicament la fiquem i ja està. I fiquem dos exemples. Bé, doncs això serien les activitats proposades per avui. Matemàtiques i valencià. Valencià 4, 5 i 6 de la pàgina 124 i matemàtiques 1, 2 i 3 de la 109. El repte d'avui. El repte d'ahir primer. Vos fica així l'exemple del resultat i mireu si l'heu fet, si l'heu fet bé, si hi ha alguna coseta, si podia haver sigut una altra paraula i de més. Bé, repte número 9. El forat. Quin dels cercles petits del costat encaixa en el cercle interior de la figura gran? Pensa que pot estar girat, Tenim un cercle gran, un cercle petit i una sèrie de línies. Doncs hem d'agafar un dels dos i col·locar-lo de manera que quede el resultat. Bé, és fàcil i ja està. I penseu que pot estar girat, que no té per què estar en l'això correcte. Doncs bé, tot això seria la feina per avui i res, ens vegem demà. Vinga, adeu!